Cerques la veritat? És possible que la trobis. I aleshores què? Seràs més lliure? Seràs més feliç? Seràs de sobte un bol de llet amb cereals? Poseu-vos còmodes. Guillem Camós i Marc Serrats han vingut a dur-nos pau, a dir-nos que podem posposar una horeta a la cerca de la veritat i a crear un espai de relaxació on no calgui refutar res. Un espai on revelacions còsmiques i magufades coexisteixen sota una mateixa resposta. Vale, ok. Perquè la veritat tampoc és que sigui tan important. Hola, perdó. Quasi m'oblido de les llums i de tot. Bona nit, benvinguts, benvingudes. Ja has acabat de fer el pallasso. He acabat de fer el pallasso. Bueno, no, ara començo a fer el pallasso. D'acord. Amb aquestes taules que avui es mouen... Es mou molt, eh? Això, el Dragon Khan. A vegades se li aixeca a un poltergeist el que potser són rodes, que és el que ens està passant avui. Bueno, benvinguts, benvingudes a tothom al Baleoc, el programa que et futa, et refuta i et triple futa. En directe des de Los Angeles, lloc on, com tots els grans comunicadors del país, ens hi hem desplaçat perquè hi fan els Oscars. Els han fet, però bueno, ens quedem a veure ahir, sí, no, ens quedem a veure els Lakers. No és que vulguem parlar de la gala ni dels premis, però ens ha semblat que avui els programes s'han de fer des d'aquí. Sí. No, nosaltres no serem menys. S'han gastat uns diners. De com aniran els Oscars ja ens assabentarem per internet, que per això està. I si... Ja ens n'hem assabentat per internet. Tu encara no, però jo ja m'ho sé. Però perquè no cal anar al dia, internet ja es queda tot per tota la vida. Sí. Et fa el workbook sol. Del que volem parlar avui, però, abans d'entrar en matèria, és d'un altre tema que està en boca de tothom, que és, i que és molt del programa, que és, està realment Kate Middleton morta? Es va comentant des de fa dies que Kate Middleton, la princesa de Gal·les, no se'n va sortir d'una intervenció quirúrgica de la panxa o de l'úter o de no sé què que s'havia de fer i la corona britànica ha anat reemplaçant-la amb dobles i penjant fotos falses per fer veure que segueix viva. Tu estàs mirant molt perquè no tens ni puta idea de qui és Kate Middleton. No? Qui és aquesta? Per tu la llegenda urbana és Kate Middleton. Exacte. Per tu la teoria de la conspiració és que aquesta persona ja s'han inventat una persona ja. Clar. Altres rumors asseguren que s'està recuperant d'una BBL. Què és una BBL? Una operació per posar-se implants als glutis. Apa! Això és com... No, és que tenia un problema a l'úter i l'han d'operar o no, s'està posant implants als glutis. Bueno, ja que t'obren, que t'ho facin tot. Doncs mira, ja que estàs, exacte, ja que te'n foten l'anestèsia. La cosa és que d'aquesta intervenció, sigui quina sigui, fa més de 50 dies i la primera foto que va aparèixer als mitjans de Kate Middleton era una on se la veia de copilot d'un cotxe amb ulleres de sol i la imatge més granulada que la cara de Jordi González. Amb aquesta foto ja feia uns dies que no se sabia res d'ella i van dir anem a donar aquí peixet a la gent. Jo la foto la veig bastant normal. Que surti això. Bueno, però igual que hi ha gent... Donem gràcies a Audi per donar-nos 3.000 euros per programa. Per posar aquí aquest sponsor. Bueno, tu la veus bé, però igual que hi ha gent que d'una imatge granulada els hi sembla veure un fantasma, hi ha gent que d'una imatge granulada no veuen una persona. No. Jo no veig clar això. És a dir, aquella taca del vídeo de seguretat de l'Hospital del Tòrax, allò és un puto fantasma, però aquí no hi ha Kate Middleton. No, aquí jo d'això no n'estic segur. Però la paranoia s'ha accentuat quan ahir el compte de Twitter The Prince and Princess of Wales va penjar una foto de la Kate, és amiga meva ja, sí, pràcticament, amb els seus 3 fills, que semblava que en comptes d'un fotògraf li haguessin demanat al puto Midjourney o al Dali la foto aquesta. Sí que té, jo t'he dit que he vist la imatge aquesta i té un fort caire a Midjourney. Sí, la veritat que sí. Midjourneja bastant. Com aquestes expressions que semblen humanes però són buides. De desquiciat. És com un riure que no li està fent gràcia a ningú. No és del tot humà. És un riure de dolor. És una mica Uncanny Valley, aquesta foto. Sí, bastant Uncanny Valley. Si ens fixem en la foto podem veure com, per exemple, el criu de l'esquerra, que me'n guardaré molt i prou de saber com es diu, té els dits retorçats, cosa típica de la IA. Jo crec que aquests dits són de veritat, posa la foto aquí, anava a dir. Però mola pensar que això ho ha fet una IA malament. Que, a més, a aquestes alçades ja les IAs ja fan les mans bé i tot. Clar, és que això va molt de pressa, eh? Clar. Això va molt de pressa, Guillem. Sí que és veritat que hi ha coses que canten molt, com el cabell de la Kate Middleton que es difumina d'una forma molt estranya, les mans que no acaben d'articular-se bé, hi ha com... Bueno, si busqueu per internet veureu que hi ha moltes coses xungues. Tema llums, no? Hi ha llum en llocs on la llum no hi arribaria. D'on ve el foco? Això no és la llum del sol, Omplim tot, això. I un flashasso i a prendre pel cul.
També una cosa que fa sospitar és el fet de que s'estigui celebrant el Dia de la Mare, que és una que d'entrada no fa ningú, i llavors això ens porta a pensar que Kate Middleton... Tu no celebres tampoc el Dia de la Mare, no? Jo no he celebrat el Dia de la Mare ni el Dia del Pare en ma vida. I llavors això porta a pensar que és un muntatge més de la reialesa anglesa. Vale. Han dit, com podem sortir d'aquest impàs? El mateix compte de Twitter dels prínceps de Gal·les ha fet un tuit dient que demanant disculpes a les seves xarxes, que es nota molt que la foto està editada, perquè ho ha fet ella, que és una aficionada a l'edició fotogràfica. La pròpia Kate Middleton ha dit, ei, xavales, jo he editat aquesta foto i per això es veu tan malament, cosa que... Això és real, això no ens ho estem inventant nosaltres, això és real. Això és real, ho han dit, han intentat sortir del pas d'aquesta manera i això nosaltres creiem que el que certifica és que efectivament està morta. Sí. Perquè quan algú de la monarquia reconeixeria que ha fet alguna cosa malament si no és per tapar alguna que està molt pitjor. Clar. Llavors... És com quan es parla que el rei emèrit va tirar una prostituta d'un vaixell. Exacte. Si es reconeix això, tu imagina't on estan les altres prostitutes. Si això és la versió oficial... Clar, si això és el comunicat que emeten, tu imagina't on són les altres prostitutes. Aquest és el mal menor. Mira, tu diem això per sortir del pas i... Digues-ho de tirar-la per la borda i no ens compliquem. Per la resta de coses. En fi, fins aquí aquesta intro. No volem començar sense donar les gràcies, com sempre, als màquines de Cruïlla per ajudar-nos a tirar això endavant. Sí, gràcies. Els maquinaris, gràcies. I ara sí, rebeu una càlida benvinguda a Baleoc. Avui no parlarem d'ocells. Bueno, què? Abans de començar, a mi m'agradaria saludar a la Clara. Saludem a la Clara. També. Clara, també, gràcies. Bona nit. Hola, Clara. Avui tenim una pregunta per la gent que ens esteu consumint via Twitch, perquè la cultura es consumeix i l'entreteniment es consumeix. Exacte, no es gaudeix. No es gaudeix, es consumeix. Som objectes de consum. La pregunta que tenim és: què és el més fort que li ha dit mai un ocellet a la teva mare? O el teu pare. O el teu pare. Allò m'ha dit un ocellet... Què és el més fort que el teu pare o la teva mare van dir-te mai que un ocellet m'ha dit que tal? Aquí ho deixem. Ja està. A veure, històries tèrboles. Per favor. Dit això, ara sí, entrem en matèria. La teoria... Bueno, el d'avui és una teoria de conspiració. Que a més, a mi em va sorprendre que és força recent. Jo en el meu cap era com algo que havia sentit tota la vida. O sigui, fins a aquest punt del meu subconscient s'havia ficat això. Ja, però jo el teu subconscient d'entrada no és una cosa... No te'n pots refiar tu, no me'n refiaré jo del teu subconscient, Guillem. A mi m'agradaria començar aquesta teoria amb un input que vaig rebre a... Un moment, la teoria quina? Quina teoria? Vale, sí. Quina teoria? No comencem bé. Mira, no, ensenyem aquest primer input, que és una... Jo estava pixant al lavabo de l'Apolo i em vaig trobar una pegata que posa «Los pájaros no existen. Tu tampoco has visto una cría de paloma?» I vaig dir «És veritat! Clar, és que... Mai he vist una cría de paloma». No, jo mai. Llavors ja em donen la resposta. Vale, «Los pájaros no existen». Vale, perfecte, guai. El gobierno ha sustituido los pájaros que conocíamos por drones de vigilancia. Despierta. Sí. Entrem, vale? És que estem adormits en tantes coses que al final... Que ja et toca despertar. Llavors, aquesta imatge va acompanyada... Què passa? Aquesta imatge va... És a dir, és el menys estètic que pot fer un presentador d'un programa. Això no és ni podcast ni programa. És a dir, per la gent que ens esteu consumint via Spotify, en Guillem ha decidit que aprofitaria el seu pla per treure's un leganyote com un cornflakes. Se m'ha quedat ara l'ull. No passa res, la càmera està molt lluny, no se't veu la lleganya. No se'n veurà plorar. Aquesta imatge anava acompanyada d'un codi QR que et portava a la web lospájarosnoexisten.com que, bueno, pues simplement... No donava gaire... No, la veritat és que no tenia gaire misteri. Sé parte del movimiento. Hi ha una interfície aquí amb una samarreta que posa Los pájaros no existen i diu sé parte del movimiento i pots visitar la botiga. És que ja estic directament, ja no t'estan dient res més. Bueno, ¿quiénes somos? Sí, però tienda. Amb el botó vermell, el que més... Somos las personas que verás en esta tienda. Exacte. Llavors, dit això, això ens dona una sèrie d'ingredients perfectes per una teoria de conspiració que procedim a explicar ara mateix. Però la realitat és que jo no he vist tampoc mai cap pollet de colom. Perquè la realitat és que els ocells... Ni de gavina. No, de res. Ni de cotorra. No. Vale. Tu, les cries dels ocells les has vist a documentals de National Geographic. No les has vist enlloc més. Llavors, aquesta teoria el que diu neix als Estats Units i diu que entre 1959 i 2001 van matar tots els ocells del país. 12.000 milions d'ocells. Tots.
no sé si algú va sobreviure o què, però sí, donen aquesta xifra. 12.000 milions d'ocells van ser un genocidi en el qual se'ls va matar i es van substituir per drons de vigilància que emulen perfectament les funcions vitals d'aquests ocells. Que és una cosa que m'agrada molt, o sigui, amb lo complexa que és la natura, que només que desapareguin les abelles ja es veu que és un cataclisme, aquí eliminem tots els ocells de la cadena tròfica. No, però es pot fer, es pot fer. Vale. Es pot fer perquè tu si has vist, si saps una mica de biologia, doncs ja fas el dron que pugui menjar Dios, mira, que mengi mosques, que pugui menjar la basura, que mengi llavors i les cagui i ja està. I ja creixen els arbres. Això es pot fer. No passa res. Si s'ha pogut fer una rumba... Són 4 línies de codi, exacte. Si la rumba em pot detectar les cadires de casa... Si saps de Python, pots fer això. En una tarda t'ho fas. Sí. Llavors, donen més dades, no es queden aquí, sinó que diuen que en concret són drons efectivament elèctrics i que es recarreguen posant-se sobre els postes de l'electricitat. Per això per això es posen damunt dels cables de l'electricitat. Perquè necessiten carregar les seves bateries. Una altra cosa que diuen és que la que corre de les aus, quan es caguen al cotxe... Sí? Clar, qui diuen també? Escolta'm, quina casualitat que sempre se't caguin al cotxe. Tu veus que hi ha caques d'ocell al terra? No, sempre estan al cotxe. Estan al cotxe perquè és un mètode de rastrejament, o sigui, quan volen seguir a una persona concreta, li caguen al cotxe. I llavors ja tenen aquesta persona perfectament monitoritzada. Tot això es va inventar abans, suposo, de que tu donessis la teva IP de telèfon per fer qualsevol cosa. Clar, pensa que això es va començar el 1959. Clar, s'havia de fer amb caca de colom perquè no es podia fer d'una altra manera. Projecte smartphone encara no existia. Fins i tot s'atreveixen a justificar l'assassinat de John Fitzgerald Kennedy, dient que ell realment no volia matar ocells, crec que se'l van carregar com el 60 i pic, 63 o així, perquè es veu que era un ferm opositor a matar ocells, a l'eliminació dels ocells. Clar. Llavors van dir, aquest tio no ens interessa, la CIA, fora. La CIA va dir, aquest tio s'ha fora. acabat. Fins aquí. Llavors van ficar un anti-bird. I es va morir, és a dir, però el van disparar, no va ser un ocell, no? No, això va ser la CIA. Molaria que fos com un pardal a tota hòstia. Disparant un perdigón, un pica-soques al cap. I res, això, un altre argument que també donen, a més aquest de si alguna vegada has vist una cria de colom, que efectivament no l'he vist, alguna vegada també has tocat un ocell salvatge, tu? Clar, a veure... Els del Parc de les Aus no compten perquè ja són... Jo sí, perquè tinc una part naturista, tinc unes coses que jo no he explicat encara al gran públic. Jo he tocat ocells salvatges, jo he vist cries d'ocells salvatges, però, Guillem... No, Guillem, és que ara m'estàs fent patir. Aquest noi és un enviat del govern. No puc assegurar, tot i haver-los tocat i haver-los vist les cries, no puc assegurar que no fossin robots. Clar, és que aquí està el tema. No puc assegurar-ho. Perquè què passa? Quan tu toques una cria d'ocell, la mare t'ataca. El rebutja. Ja no el vol. I és perquè tu ja, d'alguna manera, entenc que tu ja has deixat el teu codi genètic en aquell projecte que no està acabat. Aleshores ja no es pot seguir programant com Clar. De fet, el que diuen és que si tu t'apropes a un ocell surt volant perquè detecten els humans i diuen no, jo no vull que em capturis i analitzis la tecnologia que jo porto. Llavors tenen com aquesta mena d'automatisme. Tu agafes un colom i li mires així una mica a l'ull, per l'ull, i tu ja veus els xips. Tots els xips en general. No, és que hi ha molts xips, Després, no n'hi ha pocs. Un altre argument que fan servir quan diuen però això, aquesta puta tonteria que estàs dient que els ocells no existeixen, que diuen, però escolta'm, però si jo et vinc aquí i et dic que els ocells sí que existeixen, no m'ho estàs tampoc intentant refutar. Aquí vol dir que hi ha un adoctrinament general, ens han fet creure a tots que els ocells existeixen. No, i és això que tu dius, que és a dir, anem a fer-ho bé, mètode científic. No anem a demostrar que no existeixen els... No, anem a demostrar que existeixen. Clar, és que si ens posem així, tu també demostres una mica que existeixen. Tu has vist una cosa pel carrer i tal, i t'han dit que és un ocell i de més, però perquè a l'escola t'han adoctrinat perquè tu pensis que és un ocell. A l'escola que et donen uns llibres impresos pel govern... I maçoneria. Clar, pels masons que imprimeixen uns llibres i diuen sí, l'ocell, no sé què, la cloaca, el no sé quantos... El trencalós, i s'inventen les mil i una, perquè et diuen el trencalós és un ocell que empeny a les cabres de les muntanyes i li trenca els ossos. Home, hi ha un punt que també se'n riuen de nosaltres. Podrà un ocell agafar una cabra amb el que pesa una cabra? La gallina és un ocell que té ales però no vola. L'estrus corre molt ràpid. No ens inventem tampoc. No cola. Un emu, un ocell gegant... Un emu. No, és que estàs flipant. Llavors, res, això seria la teoria de conspiració. Doncs em sembla molt bé, estic d'acord. Està bé, no? Ens agrada. Estic 100% d'acord. Crec, ara mateix,
És a dir, jo abans d'entrar tenia dubtes. Jo ara certifico que els ocells amb aquests 4 arguments no existeixen. Perquè no puc garantir que les cries d'ocells que he vist i que he criat en una gàbia a casa meva siguin de veritat. No puc garantir-ho. Vas obrir aquests ocells, tu, per dins? Perquè els meus pares també em deien que a la nit venien els reis i no venien els reis. Aleshores, si jo he vist uns ous i el dia següent he vist uns ocells, qui em diu a mi que no fossin tal, qui sigui, que no fossin altres ocells? Clar, i tu no veies com anaven creixent. Simplement els teus pares els anaven reemplaçant. Anava obrint una gàbia i els meus pares són gent que treballa per aquestes elits. Segurament. O potser els meus pares també estaven enganyats i hi havia coloms que es colaven, d'aquí ve colom, que es colaven a casa i canviaven ells les cries, aquestes suposades cries d'ocell per simular que sí que hi havia un creixement de les bèsties aquestes. Jo obro encara un meló més, que és que crec que certifica aquesta teoria que els ocells estan desapareixent. Les Rambles. Quin tipus de negoci hi havia a les Rambles fa 10, 15, 20 anys? Botigues de menjar de colom. I botigues amb gàbies d'ocells. Sí. On han anat? Bueno, s'han anat morint i no s'han pogut anar reproduint perquè donen detalls també de com es van carregar els ocells. Perquè aquells ocells sí que eren de veritat. Clar, aquells eren de veritat. Llavors van anar desapareixent perquè també expliquen, que això fa molt de teoria de conspiració, que fins i tot et donen el model d'avió que s'encarregava de matar aquests ocells. Boeing B-52, que és un bombarder americà, el van tunejar de forma que en lloc de bombes tirés una mena d'ocellicida, suposo que se li diria el producte aquest químic. Llavors, hauria passat també per sobre de les Rambles, tirant el polvo veneno pels ocells. Que cabrons, I llavors es van anar morint els de les gàbies i ara que hi ha quioscos i gelateries i gofres. La gent preocupada perquè es fa fora persones de casa seva i hi ha molts desnonaments cada dia i realment el jovent, i no tant el jovent, està entrant en una fase de precarietat absoluta, però en realitat no ens estem preocupant de les coses importants, com de que avions van tirar gas de racimo. I després aquests avions segurament són els que han reaprofitat per als chemtrails i aquestes mogudes de la pluja, si és que al final... Una cosa saben, aquesta gent és reciclar. Home, ara que ja tens la tecnologia feta. Bueno, seguim indagant una mica d'on surt aquesta teoria de conspiració. Aquesta teoria de conspiració, estirem una mica del fil i et trobes que ens porta la figura de Peter McIndoe, que és un yanqui que el 2017 el tio està... No sé quina ciutat estava, no ho he apuntat, que era Memphis. El tio veu una mani de Trump supporters i agafa un cartell i escriu "Bears are not real" com per fer alguna cosa. I comença a passejar-se i s'uneix a la mani. Diu, vaig escriure alguna cosa molt random. I allà mateix a la mani li pregunten què onda, això de... escolta'm, i aquest cartell què? I s'hi met a la puta teoria de conspiració aquesta. Va haver un punt al principi que va dir, no, mira, això és broma. I de sobte es va començar com a fer gran, es va començar com a fer viral els seus vídeos i llavors va recollir una mica de cable i va dir, no, sí que és veritat. Aquest post de Facebook que vaig fer ho va fer uno de mis empleados. O sigui, ja tenia empleados el tio aquest amb 20 anys. Però que sí, que és veritat. I va estar aguantant la puta broma fins al 2021. Del 2017 al 2021... Tio, aguantant la broma. És obertament una conya d'un loco. D'un xalat. Sí, d'un xalat. També t'he de dir que a més, ficar-se a una manifestació de gent pro-Trump amb una pancarta que se t'acaba d'acudir en aquell moment, vull dir, el nano molt equilibrat tampoc. Molt equilibrat no estava. De fet, ho argumenta una mica dient, o sigui, va aguantant la broma i al final ja acaba trencant el personatge i acaba com dient, mira, escolta, que sí que era broma. Una cosa que feia el tio és que quan li preguntaven, però una cosa, això tu no t'ho creus, no? I es feia com l'ofès a les entrevistes i marxava i deia, no, tal. Al final va acabar de trencar una mica el personatge, llavors diuen que això, que era tot broma i que era com una manera seva d'enfrontar-se a aquest món. Fa servir la frase fight lunacy with lunacy, o sigui, com lluitar contra la bogeria amb més bogeria. De fet, sempre ho han tractat com... Si llegeixes coses així, els mitjans dels Estats Units ho tractaven com una teoria de conspiració de la generació Z. També una mica com aquests nens que pugen bojos fan aquestes coses. I aquest seria el resum. I ell explica que realment a dintre, o sigui, aquesta petita comunitat de locos dels ocells que van crear, ningú s'ho creia realment, tots sabien que estaven allà per les risses. Van anar a fer, perdona, abans que digues, van anar a fer fins i tot una manifestació davant de la seu de Twitter perquè deien que li havien de canviar el logo perquè el logo era ofensiu, no? Pro-bird, era un logo pro-ocells i que ells estaven en contra d'això i que ho havien de canviar. Algú s'ho creurà, això.
El que diuen és Algú que... s'ho creurà de veritat, El això. que diuen és que dintre d'aquesta comunitat ningú s'ho puto creia i tots estaven allà per les risses, però que es veu que gent que ho ha vist com de rebot sí que s'ho creia i hi ha cara com de gent als Estats Units que sí que s'ho creu. Tu tires un peix per podrit que estigui i... Algun ocell vindrà. Algú se'l menja. Algun pájaro vindrà i s'ho menjarà. Aleshores, aquest tio bàsicament és un nano amb necessitat d'atenció. D'atenció, això també, si veus els vídeos, es veu bastant. Hi ha com aquesta cosa intel·lectual, no? Després de dir, no, fight lunacy with lunacy, no? Al final tot ha sigut una espècie de creació artística, algo molt performàtic, que nosaltres volíem posar la societat davant del mirall i dir-li... Volíem donar una lliçó, volíem alliçonar aquí a la gent. Soc un nen de 19 anys que jo vull donar una lliçó a... Ei, no volem ser datistes, cuidado. No, Els nens de 19 anys ens poden donar moltes lliçons. Sí. En aquest cas, la lliçó ve en forma de he aguantat un personatge durant 5 anys i després dic, bueno, pues no, tot això formava part era un espai de creació. Era la nau Bòstic. Era com... Vaig a fer que gent em segueixi la broma durant molta estona, vaig a fotre crits amb un megàfon i que això sigui com una mica un projecte X, però... Com a contingut no està malament. No. Ara, si em deixes fer el bueno que més... Fem el bueno que més, jo va. El meu bueno que més, ja tenim el context fet. Bueno, què més? Jo... no, avui no porto secció a part, jo et recullo el cable d'això i més que una secció tinc una reflexió. La reflexió és... Molt bé, ens agrada més que una secció tinc una reflexió. La reflexió és... podem considerar a Peter McKindow un estafador? Parlem-ne. Soroll llums. No, és que és un moviment irònico-filosòfic, no, és que estem creant una performance artística. Jo dic, quantes vegades un americà fa alguna cosa? I com que ho fa un americà, diem, buah, puto amo, padreada, jódeme más. I com, digue'm més expressions d'aquestes. Hòstia, ara m'has pillat aquí. T'he pillat, no en saps més. Merda, no en sé més, soc molt vell ja. És mi puto padre. I en canvi, quan ho fa algú d'aquí, veiem el cringe, la basarda real que fan aquestes coses. Clar, jo no em sento capacitat per mi mateix de decidir si Peter McKindow és o no és un estafador, però deixa'm fer una mica d'argumentació ficció. Vale. Carles Torà. Sabem qui és? Carles Torà, a.k.a. Mr. Tartaria. I Mr. Empírico, Mickey Mouse Empírico. L'Enrique aquest d'Exponiendo la Verdad. Exponiendo la Verdad. El que estan aquí. Bueno, aquests dos nois de la foto, aquest senyor i aquest nano de la foto, Mr. Tartaria i Mickey Mouse Empírico, si algun dia es desvela, o ells mateixos diuen que era tot cachondeo, i es fan també els activistes de les fake news i de les teories de la conspiració, perquè clar, què passarà? Clar. Seguiran sent uns farses, no seguiran... Per posar uns antecedents... No, llavors, basados. Carles Torà és un català de 50 castanyots que participa en alguns podcasts on afirma que la Terra és plana, l'Antàrtida és un mur i darrere hi ha altres mons, la Fèria d'Abril tot l'any, que vivim en una simulació i la humanitat és resetada cada X temps i estem com una espècie de terrari. A part d'això, fa quartos, aquest senyor fa quartos amb venent gemes amb poders. Vale? No, però això és veritat, allò de les gemes amb poder? Sí. Ven putes pedres que recull a llocs, ven coses de criptomerdes, vale? I fa cursos. I el Mickey Mouse Empírico és un xaval que fa més o menys el mateix, però amb accent gallec. Vale? Aquestes dues persones conspiranitzades, vale? Fan molta gràcia juntes perquè es van retroalimentant. Són com quan poses a dos nens petits junts que s'esveren i es van esverant i al final saps que acabarà malament. Està dient una santíssima merda i de sobte l'altre li diu sí. És un està dient que Jeffrey Epstein segrestava nens perquè les elits l'únic que poden fer és follar-se nens veure la seva sang. Perquè tal. I llavors et ve el Carles Torà i et diu no, i a part són reptiles, no? Vull dir, es van com esverant tal. De vegades s'aturen una mica, en plan, perquè no sembli que s'estan com molt donant la raó. Fins aquí. Hi ha un tall del Mickey Mouse Empírico que diu, bueno, això que dius tiene mucho sentido, pero yo no lo he podido comprobar no lo he podido contrastar con mis fuentes con el primado negativo que és mirar putes pel·lis. A una puta pel·lícula, no? Exacte. La pregunta que jo faig, i ho vull vincular amb el tema de... La cosa és que, perdona que em talli a mi mateix, el Mickey Mouse Empírico jo per ell no puc respondre perquè és un xaval que té una mirada de les miliardes important. Sí. Però en Carles Torà, jo he vist a Mr. Tartaria parlar, i he vist a Mr. Tartaria parlar a l'entrevista que li fan a la Riota. Aquest pavo està lúcid, tio. Sí, aquest pavo jo també ho penso. Aquest tio, és a dir, dos coses. Poden ser dues opcions. O té l'esquizofrènia més ben portada del món, l'esquizofrènia més asèptica del món, o dos,
està lúcid, sap que tot el que està dient és mentida i està aquí per monetitzar el cringe follow a saco. Jo estic convençut d'això, perquè sí. És que a més el Mr. Tartaria el que passa és que ell afirma que ha viscut totes aquestes coses. Diu, jo he vist un hombre transformarse en león. Exacte, l'altre sí que et diu, no, això jo he estat mirant pel·lis, porto molts anys analitzant pel·lis i això clarament està a les pel·lis i t'ho expliquen. I dius, vale, tu ets un loco que mires pel·lis. S'ha cregut lo seu i t'ho va tirant. Però és que l'altre, a part del que dius tu, que les mirades ja diuen coses diferents, a part això, l'altre et diu que ho ha viscut. Jo crec que el Carles Torà aquest ha vist el filón i jo aquí m'hi pujo i guanyo uns quartos i ja està. Recupero de Peter McKindow, el de Birds Are Real, i agafant de referència el Carles Torà. Si el Carles Torà, si Mr. Tartaria, d'aquí 2-3 anys o 5, salta amb el rotllo de que tot era una performance, de que ens estava intentant fer veure i demostrar que ens creiem molt les fake news i que som influenciables, bla, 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 això faria que se'l deixés de considerar un puto estafador? Sí. No, tio. No. Programa de 4 hores de Baleoc amb el Mr. Tartaria si desenfunda. Clar que segueix sent una... No, segueix sent un estafador i a sobre ho ha reconegut. Segueix sent un estafador i ho ha reconegut perquè aquesta gent, i en Peter McKindow també, aquesta gent ha venut merchandising, aquesta gent s'ha enriquit a base d'una cosa que no estava explícitament identificada com algo que era ficció. Aquesta gent, clar que són estafadors. Publicitat enganyosa, no? Clar que són estafadors, sense cap mena de dubte. Aquest era el meu punt. Bon punt. Anem a posar la música del Vinga Va. Primer, Vinga Va. Vinga Va. Ara. D'acord. Vinga, va. Perquè he canviat una cosa d'ordre perquè m'interessa presentar, abans de fer el que ve a continuació, m'interessa presentar les persones ocellitzades que ens acompanyen avui. Avui ens acompanyen unes persones que són de les últimes coses pures i netes que queden a Catalunya, junt amb les senyores que compren a la xarcuteria i els gossos d'atura, per exemple. És una formació que és una prova fefaent de que no hi ha cap línia que separi el folklore del meme, perquè què són els memes si no folklore? La seva aposta pel meme des d'un virtuosisme musical totalment absurd no fa més que confirmar que som davant de dadaistes, de gent que li va al rotllo dadà, gent que sap que ni la tècnica, ni l'esperit, ni l'actitud ens serviran de res a l'altra vida i que a l'examen final només ens preguntaran si ens ho hem passat bé o no i ells respondran: he fet els discs amb els títols de cançons més idiotes que se m'han acudit pel país més amargat i el país més amargat de la faç de la terra me les ha ballat totes. Un aplaudiment per el Poni Pissador, sisplau. Molt bé. Em sento ridícul demanant un aplaudiment quan som tu i jo. I llavors s'escolta. A qui li demano? A mi m'ha posat nerviós, T'ha posat nerviós aquest... És la primera vegada que diuen que soc fefaent d'algú, saps? Poca broma. Com presències, com... I tornen a apartar-se. A mi m'agrada pensar que quan demanes un aplaudiment la gent a casa seva està bravo! No havia pensat en l'extradiègesi. Bona nit a dos membres del Poni Pissador. Tenim preguntes per vosaltres, sabem que presenteu disc, que fareu gira i tota la mandanga, però abans jo tinc una part de la meva secció que m'he volgut... Que volíem compartir amb vosaltres. M'he volgut reservar, m'he volgut guardar, m'he guardat una flor per fer-la amb vosaltres, que és... Experts en ocells, d'altra banda, aquesta gent. Són experts en ocells, per tant jo crec que ens podran ajudar. Segur que sí. Es parla molt de que els coloms són drons del govern, que són drons que ens espien amb un auricular que porten, un pinganillo, i antenes i mogudes, i que la caca rastreja el d'allò. Mira, observem una foto d'un colom, si us plau, la foto del colom. Bueno, clàssic colom, no hi ha colom clàssic. Ja sabem que aquests coloms serveixen per espiar, el que he dit, espiar les converses. Són bàsicament ocells d'espionatge, d'acord? Sí. Si fossin per tot arreu, també. Sí, he fet la carta màgic. Si fossin una carta màgic, seria... Ensenya'm la carta màgic, Marc, sisplau. Tienes mi carta màgic? S'ho diu a ell mateix. Ensenya'm la carta màgic, Marc, sisplau. És que la pantalla està connectada amb el meu cervell. Colom dron és una criatura artefacte, val 2 de mana incolor al final, i diu, quan colom dron entri al terreny de joc, mira la mà del teu rival, pel rotllo aquest d'espionatge. Però aleshores jo, a partir d'aquí, i aquí és on vull la vostra col·laboració, penso que els altres ocells urbans que existeixen han de tenir altres habilitats. Per exemple, quin altre ocell urbà tenim? La cotorra. La cotorra, aquí veiem una fotografia d'una Q-torra. D'una Quim Torra, d'una Q-torra. Quim Torra. La cotorra, així com el colom
és un ocell d'espionatge. La cotorra és un ocell inventat per programar-nos i posar-nos missatges subliminals al cervell. Molt bé. Això de que cada matí tu sents... Tot això és un codi. Tot això és un codi que el que fa és tu programar-te el teu cervell perquè tu vagis a treballar, perquè tu consumeixis, perquè tu t'aparellis, perquè tu tinguis por a morir, perquè tu vegis el Barça. Fressa. D'acord? No sé, Poni Pissador, com creieu que la cotorra, si fos un dron del govern, faria aquesta funció? A mi em sembla molt convincent, la veritat. Sí, jo crec que és convincent també. No em queda molt clar com funcionaria, però crec que al govern li interessa que no ho tingui clar. Te'n recordes d'aquell capítol de Friends que el Chandler es posa uns casets per deixar de fumar? I de sobte el seu comportament canvia. Pues és una mica així. La meva família viu en un lloc on hi ha moltes cotorres a prop i donen moltíssim la turra i crec que es nota. Ja, sí que és veritat. Notes que tenen un comportament... Tenen un comportament una mica diferent a la resta de la societat, la teva família que viu al voltant de les cotorres? Tota la gent d'aquella illa, d'aquell barri. A més, canten quan estàs amb aquella duermevela, amb aquella cosa així, i allà és com que estàs molt vulnerable. He fet també la carta màgic de la cotorra. És cotorra dron, també dos demana artefacte criatura, i si gires una carta de bosc, gira la criatura objectiu, no pot atacar ni bloquejar fins al proper torn. Per què? Perquè està programada per la pròpia cotorra. Perdó, jo no jugo màgic, però no falta com la típica frase de com que és literatura? Sí, falta la llegenda. És que em miro jo perquè no jugo màgic. Doncs tu, com a membres del Poni Pissador, sisplau, afegiu-li la literatura a la carta. A la cotorra dron. Jo aquest li posaria avui et lleves d'hora. Avui et lleves d'hora. No hi ha poesia en una cotorra, no? I per acabar tinc el següent i últim ocell urbà que porto és la gavina, amb una foto fantàstica d'una gavina menjant-se un puto esquirol. És una foto que he trobat que és una foto devastadora. És devastadora perquè no és ni una rata. No. Una rata... Sofisticadeta, no? Amb la cua una mica fancy, que és el que és l'esquirol, però és una puta rata. M'ha trencat el cor, aquesta imatge, perquè sembla que estigui menjant una guineu, fins i tot, aquest puto... Són això, les putes gavines, una mica. Exacte. Llavors jo... Salvatges. El que he arribat a la conclusió per Teléfono Rojo és que no tinc cap dubte que la gavina fa la feina més bruta, que és menjar-se tots els altres animals d'un territori urbà que no són robot. És a dir, hi ha animals a la urbs, com les rates, les paneroles, potser, no ho sé. Com el típic esquirol de gossos Catalunya. Petits, no, però perquè això és Central Park, sí que hi ha esquirols. Sí. Aquests animals no són robots i la gavina s'encarrega... La gavina no té estómac per digerir això. Vull dir, està clar que és un magatzem. Té una màquina. Guarda l'animal, el mata, l'asfíxia i el buida a una altra banda. Biodiesel, després es ven com a biodiesel. I es ven com a biodiesel... Per pujar els preus de la gasolina i que ens surti més car. I que sí, és que al final està tot... Doncs poca conya com les gavines estan connectades amb el biodiesel i l'agenda 2030. George Soros, fill de puta, és un missatge que volem transmetre des de Baleoc. La carta màgic de la gavina seria una miqueta més cara. Aquestes són 4 de mana incolor, perquè, cuidado. I és un 2 de 2, que si tu gires 3 manars negres, diu, destrueix la criatura objectiu amb una força i resistència inferior a 2 de 2. És a dir, si pesa menos que un pollo, me lo follo, que és el que diu la gavina. Vale? A partir d'aquí, la literatura de la gavina la voleu posar? Sí, jo tenint en compte que... Si pesa més que un pollo, no és demà. Aquesta és molt bona. A mi aquesta m'agrada, però també podria posar alguna com carboni tremola, no? Perquè carboni tremola. Soc un robot i els organismes de carboni són el meu enemic. Hòstia, jo li veia un punt fins i tot contra l'alcalde de Barcelona, no? Carboni tremola, tio. Alcalde Carboni, està molt bé. Cuidadín. Jaume Carboni. Doncs m'agrada més la teva, tio. Vols ser del Poni? Bueno, jo puc fer... Lletrista. Puc picar una taula, que al final feu servir instruments una miqueta així, no? Va, que sí. D'acord, ara anem a parlar de vosaltres. Heu tret 19? Es diu Ocells. Es diu Ocells. I va d'ocells. Va d'ocells, a fe de Déu que va d'ocells. Fareu bolos, segurament. Fem una cosa. Traiem-nos ja de sobre aquesta part d'anunciar com coses... Està guai perquè només en queda un a Girona aquest dissabte. I ja està. I després... ens en falten 2 més a Martorell. Vale. O sigui, són concerts, són en plural. Vale. Sí. Girona quan? Hem fet ja 2 concerts. Aquest divendres. Exacte, Barna i Lleida ja els hem fet, llavors ens queden Girona, que és aquest divendres, Valls i València. Valls és a l'abril i València és al maig. El 18 de maig. Perfecte.
Perfecte. Tenim una foto promocional vostra, de fet, posem-la. Foto de grup. Ara que comença a venir gent famosa, mira, que és guapíssim. Sembla aquí un... A ma mare li agrada aquesta. El pessebre vivent. És molt bonic. Sí que té un rotllo pessebre És veritat, vivent. sí que és passebrística. És que sou més bonics quan esteu en el grup, en el mood de grup, que fora sou xavals. Sou gent, al final sou gent. Persones. Val, d'acord. Aleshores, preguntes que jo tinc per vosaltres. Heu tret un disc de folk. Es pot considerar folk o és folk cèltic, no? O folk en general? No tant, més en general. Heu tret un disc de folk en català on una vegada més les cançons parlen d'animals, en aquest cas d'ocells. La pregunta és, us agrada ser pobres? Una mica. Val, Jo desenvolupa, crec que- m'interessa. O sigui, últimament parlem que el Poni ens paga amb experiències. Saps? Això també ho diuen aquí en les aquest empreses barri. aquestes Sí. que posen tobogans i mogudes així com Taules de ping-pong. Això, doncs Pinballs. nosaltres ens fem això a nosaltres mateixos. Vale. Us autoexploteu. Sí. Està bé. I llavors... Sí, sí. Arribem a la conclusió que... Home, sí, una mica. No, ens agrada. o sigui, hi ha una sèrie de coses. De fet, un dia es va dir la frase avui sopem experiències, però sí que té un punt una mica d'això de si haguéssim estat només pendents de lo econòmic ens haguéssim perdut un munt de coses, perquè hi ha hagut un munt d'experiències que hem tingut que estaven com molt mal posades al calendari, però no es podien triar. Nosaltres vam marxar a Austràlia, va ser brutal, però va ser en un moment... Però va marxar tots com a grup. Sí, vam anar a fer una petita gira allà. Vau anar a fer una gira per Austràlia. Sí. Vau dir, Està quin guapíssim. és el puto lloc més lluny on podem anar? De moment era aquest, clar. Com podem empobrir-nos més? Però a la vegada estàvem gravant el disc i llavors ens estàvem boicotejant bastant a nosaltres mateixos perquè eren unes setmanes precioses per acabar de gravar el disc. I després, quan vam anar a Vietnam, va ser el mateix. Estàvem enllestint També tota la era l'altre maqueta. següent de la llista d'on podríem emprovir-nos més. Efectivament. Sí, heu fet Però com que gira. és una mica més barat, un no estava Clar, tan no va això ser és tan així. heavy. Heu fet gira a Austràlia i heu fet gira a Vietnam. Gira és una paraula molt gran. Vam fer un concert que tenia com una passarel·la d'Operació Triunfo que jo que compta com a diversos bolos. Però va anar bé. Sí, va Molt anar bé, molt I estupendo. com us rep la gent a Austràlia o a Vietnam amb la vostra música de putos bojos? Que està guapíssima, eh? Pues, vull dir, força bé, i parlant força en un bé. idioma estrany. Això, clar, allà parlem en anglès. Bueno, no, ja, però les cançons no les feu en Les anglès. cançons clar, no. clar. Llavors, a vegades les traduïm. El que fem quan anem a països que no sabem parlar l'idioma és que posem el Google Translate i posem El mòbil la al veu micro. així amb el Hòstia, mòbil. En sèrio, eh? I a la gent li agrada molt. Mentre toqueu? O sigui, no... O després, bueno, no? aquesta Massaria. cançó ara no sé què, doncs ho escrivim al mòbil i ho posem. I confieu en que el Google hagi fet bé la feina. Sí, Creueu dits i endavant. Sí, Sí, en i si hi ha general la gent errors- riu. Em sembla molt bona Si hi ha iniciativa. errors ja compten com a broma, ja està molt guai, perquè nosaltres ens posem el mèrit, però no tenim ni idea de què està rient la gent. Hi ha hagut alguna vegada que ha dit alguna tonteria? Tenia jo un dubte, Miquel, i crec que l'acabo de desentrellar. Ui. Que hi havia... Jo escoltant les vostres cançons, jo m'estava sentint el disc ara baixant i em reconec com a fan del Poni, tot i aquesta cara d'aquesta pinta de tio dur que jo tinc. Em reconec com a fan del Poni Caçador. Tenia com identificada una veu de la vostra formació que sonava bastant igual a la veu de Marc Zani, doblador del Son Goku, i crec que ets tu, Miquel. Ja se m'ha dit. S'ha dit alguna vegada? Sí, se I m'ha no dit. t'agrada gaire, eh? No és que no m'agradi, és que em fa tenir com una espècie de sensació d'impostor, perquè jo no he vist Bola de Drac. Uau. No formo part... O sigui, el meu germà gran... És que si l'haguessis vist estaries traumatitzadíssim. Ens portem 2 o 3 anys amb el meu germà gran i ell sí que veia molt Bola de Drac. Jo vaig néixer quan ja no. Jo, em sap greu, jo veia l'Arare, veia el Pingu, veia moltes coses, però Bola de Drac no. Llavors, aquesta veu em resulta familiar, com que m'hagin passat vídeos i tal, però no tinc una part de la meva infància allà, saps? Si algú et demana inclús, a veure, s'assembla la teva vora del doblador del Son Goku, digues alguna frase, no saps ni tan sols com sortir-ne. Oh, no, la veritat no ho tinc clar. Hauria de dir-li, digue'm tu alguna cosa i llavors després jo t'imito a tu i valores. I a veure si la clavo. D'acord, bueno, me n'alegro que no sóc l'únic xalat que ha identificat això. Perfecte. Última pregunta, diguéssim, pròpiament del contingut Poni Pissador. Després aquí tenim una estona per debatre d'altres temes sobre ocells, molt sobre importants coses, des del meu punt de vista. Tinc un petit extracte d'una cançó vostra, d'acord, d'aquest últim disc, que és M'he trobat amb l'Igor d'un llibre molt vell, és el gran manual per identificar ocells, i diu que si té 4 potes i és molt pelut i mou la cua i sempre fa bup-bup, i si fa bup-bup no és un ocell. Vale. Què polles us passa? Vull dir, de quin pal anem al final? Jocs florals, és bastant bona resposta, eh? O sigui, aviam,
L'Igor és un conegut nostre. Ah, d'acord, és conegut. Que surt també en una altra cançó. No és l'Igor de la Gepa... No. És el de les garotes. Si has escoltat les garotes de Premià, també... Les garotes de Premià... Sí que em sona un Igor en un altre disc, no? És el mateix Igor. Saludos, no? És Pony... Sí, però aquí una mica com Manel, creant personatges. Feu un lore del Pony. És un tio molt savi, vull dir, espereu en el futur més saviesa de l'Igor. Home, pues sí. I res, doncs... És que si fa bup-bup, doncs no... No és un ocell. La veritat és que no. Clarament. No hi ha cap més... No. I si fa rum-rum... No hi ha com un discurs... No és ni un animal. En la cançó també parleu de l'accelerador de partícules que fa... Això és perquè un cop, ara perquè no tenim tant de temps, però quan teníem molt de temps lliure, vam posar a la venda un accelerador de partícules del Pony, com a merchant. O sigui... Com era aquest accelerador de partícules? O sigui, va passar que us recordeu d'un que va vendre un menhir immaterial. Un menhir, una escultura immaterial. Em sona bastant. Em sona. Que va ser com 2020. Sí. Una mica abans del Covid, crec. Va vendre com una escultura que no existia i la va vendre com a escultura immaterial. O sigui, l'absència de l'escultura... Clar, perquè l'art que és... conceptualitzar el no-res. Llavors nosaltres vam posar un menhir immaterial, que era una foto d'un lloc on no hi havia res, i doncs mira, hem posat un menhir, i després, un dia... Però sempre pillem amb això, perquè la gent li fa risa i després tenim problemes. També vam decidir en el nostre mecenatge... Tenir problemes que... Sí, espera. Vam fer una categoria de mecenes que era la més cara i que creiem això. No ho farà ningú aguantarà tant de temps i vam com comprometre'ns a composar un rèquiem. Si estaves un any 100 mecenes de 50 euros, havíem de composar un rèquiem pel teu funeral o una marxa nupcial pel teu casament. Com haver de recollir cable, perquè de sobte com és que, tio, hem de fer 14 rèquiems. No es pot pensar tan petit, és a dir, 50 euros durant un any, és que només per veure com patiu composant un rèquiem ho poso jo ara. Sí. Heu de pensar una mica més... 2.000. Clar, però és que no és que ens agradi ser pobres, és que quan tu em preguntes, pensa en una quantitat de diners gran... 50 euros. 50 euros potser no era tan gran, no?, com us pensàveu. Passem a les preguntes temàtiques ja. Consistents, sisplau, Guillem. La primera, fàcil, ras i curt. Creieu que els ocells són reals? Sí. Per desgràcia, per molta gent que li agafarà una decepció, jo crec que són reals, són molt reals. Són l'hòstia, també. Heu obert un ocell? Perquè potser a dintre hi ha microchips. Quan te'ls trobes a la carretera, algun cop te'n trobes algun colomet, pobre colomet per Barcelona. No hi ha xips. No hi ha processador. Perquè no hi ha xips. Això els maçones ho tenen molt ben lligat i a la que tu atropelles un d'esto hi ha un altre i s'emporta els xips i deixa allà només les partícules orgàniques perquè tu pensis... Ara estava mirant la pàgina d'Instagram de lospajarosnoexisten.com i hi havia un vídeo que en teoria havia fet el govern de Xina explicant com funcionava tot això i hi havia un debat molt divertit sobre quin era el processador que portaven els ocells del vídeo i per què aquest i per què aquest altre no funcionaria, per compatibilitats del hardware i tal, saps? Hi havia debat fins i tot. Hi ha gent baixant-ho a hardware ja, com aterrant el tema, no? No, que et porta un M2 perquè... Aquesta és la típica merda de la ciència-ficció perquè jo de base estic en contra dels geeks, perquè no m'agraden els empollons, perquè crec que és gent que bàsicament ha llegit Asimov i tal, i aleshores consagra la seva vida en fabricar putes coses que no fan falta, com el cotxe volador que es va presentar al Mobile, que al final tots hem fantasejat amb un cotxe volador, però no fa cap mena de falta un cotxe. Compra't una bici. I a mi em preocupa que hi hagi gent aterrant el tema aquest dels ocells sent drons, col·locant-los ja, discutint hardware, perquè això vol dir que tard o d'hora els ocells seran drons. D'acord, següent pregunta. Teniu una cançó que es diu La guerra de l'Emu, una cançó èpica i bonica, et diria. És un emu que va a la guerra, tampoc amaga gaire cosa, el títol no té gaires capes. Però posem-nos seriosos, anem a utilitzar aquest espai ara mateix, tenim una estona, que després hi ha 2 preguntes més de desenvolupar, però jo crec que li podem regalar uns minuts a això. Sí. Un exèrcit d'ocells. Anem ara mateix, som 4 tios aquí amb més o menys estudis, anem a invertir aquest temps i aquesta capacitat que tenim nosaltres. Quines espècies d'ocell serien cada part, cada facció d'un exèrcit a l'ús? D'un exèrcit pur ocell. Però tenim no només emus, no? Tenim com moltes... No, tot el regne... Els ocells... Has de fer un exèrcit d'ocell. És a dir, si tu vols ja de cop i volta, tatxem, infanteria, emus.
perquè és com que n'hi ha molts, són sacrificables, corren. Pots tenir dues columnes d'estruços i emus, que són una mica... Fan una mica de barrera, no? De melee. L'estrús ja és emu con alabarda, eh? Vull dir, Quins són els... El Guillem és el que en sap. Això hem de confessar que del grup som 5, n'hi ha un que en sap, la resta d'ocells i són uns farsants. Com es deia la gavina fals, no? El Gavi argentat, doncs aquest. Exacte, i n'hi ha els que van amb estols tots. Sí, els que de sobte hi ha una superpoblació als Estats Units pel tio que era un friqui de Shakespeare, que ens ho va explicar també. Els estornells. Els estornells, que van com... Que es veu que a Shakespeare tenen molta importància, llavors un tio va als Estats Units i va dir és que a mi m'agrada Shakespeare i voldria veure els estornells i pensar en Shakespeare. Llavors els va introduir, ara són una plaga brutal. Hòstia, molt bona feina. Que deixin anar gavines. Que deixin anar gavines, que se'ls ventilen ràpid. Jo crec que les gavines podrien anar davant, eh? Són molt bullies, les gavines. Les gavines... Venen i et rebenten. Sí, i els estornells també tenen com aquest joc d'anar junts. Jo crec que també faria aquí dos equips. Clar, podrien anar estornells davant, que és una mica més això, més de melee, i després darrere hi ha les gavines. Fixeu-vos que els esteu col·locant tots cada vegada més endavant. Vull dir, al final no tindré... La gràcia està en col·locar-los més... Comences ja. Heu vist el vídeo aquell de les gavines de Laxant? És molt mític. Molt bona feina. Les gavines fent què? Un vídeo d'aquests de pranks de les primeres eres de YouTube que li donen laxants a les gavines d'un poble de platja i llavors comencen a cagar moltíssim. Jo crec que això és una... Penya aixecant-se com si plogués de la platja. Allà. Bona tàctica de bombardeig. Correcte, és a dir, bombardeig. Directament gavines amb laxants. Tenim emus, primeres línies d'infanteria, estruços com a reforç, quasi... una cavalleria, com una mica com una infanteria blindada. Sí, emu blindat, sí. Emu blindat, clar, emu blindat, és emu tàctic a l'estrus. Llavors tenim estornells, que com l'estornell, com treballa l'estornell va com molt en grup, crec que és una acció més intimidatòria que una altra cosa. I d'altra banda estava pensant també la necessitat dels còndors i els albatros, perquè són molt grans, tenen molta envergadura, llavors els ferits se'ls podrien endur i seria una espècie de healer, no? És ambulància, és sanitari. Sanitari! Llavors l'albatros baixa. Cavalleria... Són de transport, Guillem, busca'm a internet, que clarament internet és espanyol, busca'm el pájaro australiano más peligroso, que és com un estrus... És el que acabo de buscar, tio. El casuari. Se m'ha oblidat ja, sí. El casuari, això sí que és... El casuari és un... Sí que són els bombarders blindats de darrere. És com un estrus que va així, saps? I que es veu que et pot matar. I que et fa una cosa... Això m'ho va explicar una col·lega que... No estic parlant al micro, clar. Et fa una col·lega que... M'ho explica una col·lega que va anar a viure a Austràlia. Et fa com així, com que et saluda. Aleshores tu com que li baixes el cap com per mimetisme i quan tu li fas així et fa amb la pota. Bing! I et rebenta el coll. Que es veu que et pot matar, aquest puto ocell. Molt fàcil, eh? És de l'animal que més persones mata al llarg de l'any perquè encara la gent no ha après que no li has de fer així. Aquest és l'elit. Clar, aquest hauria d'anar aquest em pots pagar 4 o 5 de l'exèrcit de Warhammer. I llavors jo crec que falta un personatge que és com el ministre de Defensa, que ha de ser una persona com carismàtica fals, en plan se l'ha posat allà perquè és molt simpaticot i no sé què, però en veritat. I jo crec que seria un cacapó, que és un d'aquests ocells d'Austràlia, com relacionats al kiwi, d'aquests que tampoc... Cacapó? No tenen ales. Hòstia, no coneixia aquest ocell, està molt guapo, veritat que és com que tu te'l mires i dius ha de ser bona persona, encara que no ho sigui, no? Que podria ser un titella totalment... Sí, és veritat, com per mediar una mica, no? El kiwi també, ara que l'has dit, també fa bastant de que... Bueno, anem a parlar, exacte. Sí. Podrien ser també com els metges, els que estan allà curant. He vist sèries pitjors que el que hem fet ara nosaltres. Jo el que hem fet és bastant... Guillermo del Toro, el pilles borratxo un dia i te la fa, eh? Mira, Guillermo, t'ho dic una cosa. Guillermo, vas a flipar, Guillermo. Heu vist la pel·li aquesta de la forma... Tranquil. No, sí. Sí, quan diuen Guillermo del Toro li passa això. Ara li surt un ocell com... Un ou. Heu vist la pel·li aquesta de la forma de l'agua, tio? No sé quina és. De la jamba que es muda i es folla una espècie de tritón que tenen que se'l folla, És com a Serbian Film, però per zoofílics. Que se'l folla fort i en cap moment està justificat com que li moli el llenguado que tenen allà. És igual, és una pel·li molt dolenta. No la mireu. Fes la pregunta següent, que està relacionada amb el tema de l'exèrcit. Relacionada amb el que estàvem parlant. Ocells i força i poni i pissador. Ara hem creat nosaltres l'exèrcit d'ocells. Ara la pregunta és, si ens ataca un exèrcit d'ocells, això, pregunta d'homes, quins ocells creieu que us podríeu baixar vosaltres?
Jo és que crec que tinc una opinió molt contrària en aquesta, perquè jo de seguida em canviaria de bàndol i me n'aniria amb els ocells si puc. La rata, Es pot aquesta opció? Bueno, Direm que no, t'has de mullar, Doncs- A quina línia de l'exèrcit que hem tu creat? pots, però els ocells potser no t'accepten, perquè són gent molt seva. Vale, doncs he de dir que nosaltres vam estar a Austràlia, vam anar a veure uns emus i jo t'he de dir que amb sort, i potser no tinc sort. I potser ni un, eh? Sí. I un estrus ni ens atrevim, no? Amb un estrus? No, els emus feien Fan cosa, eh? Feien por i són més petits els emus, no?, que els estrusos. Són com nosaltres. Clar que un estrus et treu fa dos mal caps. rotllo. I que et faig una foto de les potes d'un emu i em diràs, és un dinosaure. O sigui, arriba un punt fins als genolls de l'emu, és dinosaures. Comença a ser ocell de genolls en Estan amunt. tot forts, eh? I els ous d'emu són de color verd, Molt bé. com de dinosaure, en plan... Bueno, és que Són com els de Juego de Tronos. És una advertència. sabeu? Sí. És com un Tenen drac, el mateix aspecte Amb textura. Sí, que els ous de Juego de Tronos. Llavors, jo no Tu creus que apostaria un per mi. emu, amb sort te'l baixes, Però dos emus amb no. mà, eh? Sí. No, clar, no hi ha... No hi ha arma. no hi ha arma, No hi ha armes. A puny a discreció. També esteu parlant amb els ponis equivocats, eh? També està l'Adrià. No, l'Adrià està és el típic que un cop va dir sí, jo, un llop, que he de fer un llop contra mi. No? Ell és, sempre hi ha aquesta persona. Jo, si podem fer servir armes de foc, llavors, com que ara estic aprenent a jugar contra Strike, puc Dos emus. Home, de fet, amb armes de foc quasi seria potser més fàcil un emu que un estol d'estornells, que llavors allà Sí, no, bueno, no, la no guerra comptes, la van clar. perdre Això anava a dir jo. perquè les armes, les metralletes, les armes automàtiques no els hi funcionaven perquè els emus sortien corrent. O sigui, de fet, hi ha hagut una imprecisió en el nostre Warhammer perquè els emus són més maquis. Sí, és més guerra de guerrilla. Hi ha tàctica, hi ha tàctica amb els emus. No són pingüins. És veritat que tenen una guerra. No van... Els pingüins era un bon... Sí, perquè te'ls pots anar... Sí, van com els caient. legionaris d'Astèrix. Pingüí emperador, infanteria i emu més guerrilla, més comandos. Sí, Clar. perquè... També m'han dit que els emus són bastant subnormals. Bueno, No, vull dir, com... o sigui, clar, en comparació amb qui, no? Perquè potser No, clar. entre ells s'estableix... M'has desmuntat. Sí. No. En comparació amb una gavina, no crec que siguin més subnormals que una gavina. Un amic del Manel Vidal es va colar drogat a una granja on hi havia un estrus i l'estrus el va deixar en coma 2 setmanes. No! D'un galleto, sí. Hòstia! Sí. Hòstia. I crec que ara és mosso d'esquadra, aquesta persona. No sé. Potser és una història que no podia explicar, però M'hagués ara encantat m'ha que fos vingut mosso a d'esquadra l'estrus. Seria com... Ara és mosso d'esquadra. I qui és l'estrus aquest que ha fotut en com a l'altre? Anem a crear reclutes i van com a classes de crossfit, com a ding. Són 2 setmanetes d'hibernació i després ja et surten anava dient, senyor, i et surten com mig rebentats. A veure, la Guàrdia Urbana té cavalls, vull dir, fins a cert punt es podria, no? Si uns Hòstia, tenen un home, animal... segurament- Si la Guàrdia Urbana té cavalls, per què els Mossos no van pujats amb un No estrus? poden anar com a... De fet, hi havia... Això hi ha cosa molt de nínxol nostàlgica, però hi havia el Pro 5, el Pro Evolution Soccer. Sí. Això, saps de què estem parlant? Que ja podies crear com o sigui, un equip que tu podies personalitzar-lo i anar sobre estrussos i estaves jugant a... Per què? No tinc ni idea de futbol, I per què no? literalment ni idea. I per Però què això no? és veritat. I per què no? No existeixen els ocells? Existeixen, clar. No estem fent les preguntes adequades. Clar. Pues I el podia joc jugar. funcionava igual. O sigui, tu, sí, Era només un skin, tenies un skin Era de com un estrus. skin que en lloc de ser jugadors amb una altra roba, anava muntat en estrussos. Un estrus, i crec que també hi havia un velociraptor. Sí, correcte. I també hi havia Hi havia com una altra amb una cosa disfressa de pingüí, com molt Això gran. no recordo. Sí, molt eren incòmode. 3 coses rares i una era els estrussos i una altra un Déu-n'hi-do. És dinosaure. clarament el millor del joc. Sí, lo més guapo. La pregunta definitiva, jo crec, amb la que crec que sí que ens podem... Epa, Clara, què dius? Què passa? Tenim una Clara. Hola, Tenim coses què que ens tal? hem dit ocellets. Què diu el xat? A veure, aquí està la cosa. Jo crec que la primera mitja hora del programa ningú s'estava escoltant el programa perquè s'estava creant un exèrcit de gent que vol dominar els coloms de cop i volta i fer una xarxa missatgera. Bueno, vale. El xat es basava en això. Que hi ha gent de SAD avui al xat. Que es dirigeixin al Club Colombòfil de Sants, que porten molts anys treballant en Nosaltres hi això. vam anar un cop Sí. per introduir-nos en el món de la colombofília, que és la Que és els coloms pràctica missatgers. dels coloms missatgers. I la veritat és que va ser una experiència molt gratificant
És molt guai. O sigui, El Colombo, com es diu? Colombofília. La Club Colombòfil de Sants. El lloc es diu... Club Colombòfil de Sants. És que jo ara, Chat, Google. jo ara ho heu dit, atendre l'Àlex, ho acabo de crec que es buscar. deia Àlex, si ens està escoltant, una abraçada per Una l'Àlex. abraçada per ell. Que és que hi ha un club, ara m'he recordat, hi ha un club colombòfil també a Gràcia. Ah, Però que mou una el de Gràcia pasta, i el de Sants. Clar, com heu dit això i he dit, he vist una persiana del carrer Congost que deia Les Club apostes de colomofília no sé què. I a Xina són un negoci milionari. Com que les apostes de colombofília. Les apostes de... Però què fan, batalles de gallos de coloms o què No, foten? o sigui, els coloms els ensenyen a tornar a casa, vale? No poden... Lo típic que diu, vaig enviar-li un colom a tal, això no es pot fer. Els coloms només tornen. Ah, vale. Llavors els coloms se'ls entrena per tornar a casa Vale. i llavors les competicions el que fan és que els hi posen un xip i els deixen anar tots. Llavors tots els clubs colombòfils d'Espanya recullen tots els coloms que han de competir i se'ls emporten a Oslo. Ah, Posa-li. hòstia. I llavors a Oslo hi van tots els coloms de competició de tothom que hagi de competir i medeixen la velocitat. Llavors ho calculen en funció del vent, en funció de tal, perquè clar, si vas a Oslo el de Dinamarca ho tindrà més fàcil. Llavors clar. fan tot un còmput i el colom que va més ràpid guanya. I en això, a Xina, mou molts diners. Déu-n'hi-do. Molt bé. Mira, coses que vam aprendre al Club Colombòfil de Sants. Si hi ha un club colombòfil de Sants i un club colombòfil de Gràcia, amb l'eterna rivalitat que hi ha entre Sants i Gràcia, Home. faria molta risa que s'enviessin missatges de coloms de Gràcia és una basura. Home. Que es tiressin bif per club de colom. Per missatge. Des d'aquí els clubs colombòfils de Gràcia i de Sants, baralleu-vos. Baralleu-vos entre vosaltres. Per la distracció de la resta. Què tenim, Guillem? No, m'ha dit que hem tallat a la Clara que crec que anava a portar més preguntes. Clara, saviesa. Sí, Hola, Clara, què tal un altre cop? Està molt bé. Vale, pregunta. He repescat una pregunta pel Poni que diuen, com a involució dels ocells, dinosaure preferit. Controlem de dinosaures? Una mica. Sí. Més que d'ocells o menys que d'ocells? No, més que de bola de drac, segur. Perquè jo vaig ser aquella infància o a Jurassic Park, papa, compra'm un diplodocus. Jo sóc d'aquesta infància també. Jo bola de drac no ho veia i Jurassic Park i llibres de dinosaures i coses així, a muerte. Llavors, crec que no es categoritza com a dinosaure. Jo no sóc paleontòleg, però diria no està dintre del grup perquè tal, no sé què. Però a mi els pterodàctils, que són els que volen, em sembla que tenen una superioritat claríssima. Hi ha un crossover allà d'ocell, dinosaure... Ocell, dinosaure. No sé si està, Ramon. No, o sigui, a mi m'agrada molt els pterodàctils, però el meu preferit és l'oftalmosaure, que surt a la cançó. Que és aquest et fa ulleres, o què? Mira, busca'l, és que és molt divertit. Oftalmosaure, sisplau. És una mena Porta una bata. de dofí amb dos ulls enormes. A veure. Hòstia! Creus que es diu oftalmosaure perquè té els ulls enormes? 100%. És una Molt bé. tonyina amb bec. Sí. Per la gent que no esteu veient, és una tonyina amb bec Amb aleta de tauró. altament simpàtic, sembla un dibuix animat. Té skins molt guapos, en plan amb ratlles i coses Sí, així. Això està sempre guai. guanya. A També. l'oftalmosaure mola. Fa guanyar, sí, És el crossover, no?, entre ocells i peixos, també, en aquest cas. Realment us heu quedat poc al dinosaure clàssic, que és el terrestre. Sí, però perquè és el típic. És molt menys. Vistos un, vistos És el tots. meu avi dels dinosaures. Entre un Vistos un? estegosauros i un anquilosauros, pues, tot el mateix. Clara, tens alguna cosa més pel Pony? Demanen, no sé, jo ho tiro, demanen que el Ramon xiuli en directe. Molt bé. Vale. Vols que et faci un acompanyament de la per entrar una... Baixem la música, deixem només el no xiulet. molt motivat, però per favor. el Miquel L'encega ràpid, Ho fem-ho, som-hi, va. Jo, clar, ara mateix no tenim res per agafar el to. Llavors, com començaries el teu solo? Això seria el tercer. Això és el do. Faria tant tiririta... Al micro. La. 1, 2, 3, i... La la la, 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 la la. Ja està, joder, ja està. Aplaudiu, persones, aplaudiu des de casa vostra. És que jo crec que ja podem tancar el programa aquí. O que... Fem una cosa. Endavant, jo vull fer una cosa. Sí, jo fes-la. vull tancar amb una última... Vols que fem ara tu i jo? No. Jo vull tancar amb una última pregunta. Endavant. Però avui, per acabar el programa, no es posarà tecno. Avui acabarem el programa. Molt bé. Fent això que hem fet ara. Que el Marc ens punxi el plano de la GoPro. I acabaran ells perquè es mereixen acabar aquest programa abans d'acabar amb aquest últim minut i alguna cosa, perquè podem allargar-ho una miqueta. Jo tinc un tema, vull fer un debat obert sobre els ocells perquè jo sóc una persona que a mi no m'agraden els ocells.
vale? És a dir, a mi els ocells... Desenvolupa, sisplau. No vull polemitzar, no vull polemitzar, no vull ofendre la gent. No ets pro-bird, tu. No. No soc pro-bird. A mi els ocells són bèsties que d'entrada em fan por, em creen molt respecte, perquè no els hi veig una mirada amb la que jo pugui empatitzar de cap manera. Home, no, són això éssers que em són aliens i a mi això em fa por. I a mi els ocells em fan por i no m'agraden els ocells. Entenc que per aquest bàndol no es compartirà per res aquesta opinió. No. Jo ho entenc perquè hi ha la cosa aquesta de que els mamífers entre nosaltres ens resultem bastant cookies. En plan, una cria d'un mamífer a una altra espècie li resultarà cookie i això amb els ocells en general sí que és veritat que no passa. Però, tio, és que fan coses molt guais. Estan molt guapos. Tu, un lampista investiga una mica sobre què fan els corps i tu... O sigui, una cosa és tenir una mascota, pots parlar, però... Pots arribar a ser amic d'un corp. Un corp és prou intel·ligent... Pot ser el teu company de pis, no la teva mascota. Efectivament, pot decidir que li caus bé i que fins i tot pot ensenyar-li a la seva descendència que tu ets un tio guai o que no. I com et despistis et sintonitzar els canals de la tele, també, un corp. Però és un bitxo negre amb un pic que t'arranca els ulls. Que és negre també, d'altra banda, el pic. Pot arrencar-te els ulls, però una persona del carrer... Una persona del carrer també podria arrencar-me els ulls i no ho fa, no? Tampoc m'acaben d'agradar les persones. Això és una altra història, que podríem estar més d'acord. Clar, el tema del corp no ho tenia controlat. Però jo entenc que els ulls així com... A mi la manca que parpelles deuen tenir. Ja, però les celles, no? A mi la manca de cella, la manca d'expressió no em troba. Per mi són peixos de l'aire. Són peixos de l'aire. La Bjork una mica també és una mica el clàssic ocell que està guapo, però és que tot el que és ocells d'Austràlia, Ves del Paraíso, totes aquestes mogudes, que hi ha com 50.000 espècies, que cada una et fa un ball diferent, que aquesta ara es posa així amb les plomes al sol i li brillen d'una forma i te les posa cap allà libre. És veritat que una bogeria. Però la cara que tenen, de l'emoció que transmeten, tenen una. I no la poden canviar en tota la vida. En plan, els lloros tenen cara que t'estan vacilant. Tenen aquesta cara, tenen una cara i a mi això em genera desconfiança. Un pavo real que Déu es va fotre un trip i va dir vaig a crear aquest ocell. Increïbles, increïbles. Jo crec que els has de veure més, els has de cosificar una mica, saps? Sí. Els has de... I no intentis que siguin el teu col·lega. Mira'ls com... Des d'una perspectiva merament estètica, no? Exacte. Llavors els gaudiràs més. Pot ser. Hi ha molts actors i actrius que també tenen un sol estat d'ànim i una sola cara. Sí, la de Crepúsculo, el Mario Casas, vull dir que sí, que n'hi ha diversos. El Guillem sempre explica, que el Guillem és el nostre expert en ocells, que el pit roig, que té un cant molt bonic i és un ocell molt nostrat, es veu que els pits roigs són uns cabrons i que són superterritorials i que si estàs en un lloc natural i apareix un pit roig i el sents cantar, el que t'està dient és que te pires. És d'un fill de puta, fora d'aquí. El meme aquell, sabeu? Doncs els pits roig es veu que són així. Quiere que te saque la pistola, no? Llavors, clar, si fas una lectura estètica, mira quin camp més bonic. Si ho penses... T'estan fotent fora. Hauríem d'entrar més en aquest tema i no podem, em sap greu, jo volia deixar clar el meu statement, m'heu pràcticament quasi convençut, tampoc venia jo amb molta seguretat sobre el tema. Surto aquí que m'agraden una miqueta més els ocells i ara podré seguir dient que l'animal que no em cau bé són les balenes perquè tenen els ulls més a baix que la boca i tu no et pots fiar d'algú que té els ulls més a baix que la boca. I ja està. Dit això, jo crec que, Guillem, has d'acomiadar el programa, aleshores, un cop hagis acomiadat, ells tornen a fer el Silvaboom, ens col·loquem tu i jo aquí davant per entrar en el mateix plano i acabem amb una compo fantàstica. De fet, podeu aguantar el Silvaboom? És una cosa molt breu o és una cosa que podeu aguantar un parell, 3 de minuts? Tu pots, o sigui, en el moment en què acabem el solo, el pots tornar a començar. Però puc fer tota la cançó. Llavors, clar, tireu-me el per sota una mica. Comencem amb Silvaboom mentre acomiadem el programa. Jo vaig despedint. Va, per favor. Sí. Vinga. Doncs mira, diré, ocells, els animals més vells, tant si són joves com si són vells i tires tu. Doncs gràcies a tothom per escoltar aquest programa de Baleoc una vegada més. Gràcies, Cruïlla, per ajudar-nos. Gràcies, BCN Media Hub. Gràcies, Clara. Gràcies, Marc. Gràcies a tothom. Gràcies, David. Gràcies a tothom per estar aquí. Gràcies, Marc Serrats, també. Gràcies a tothom que ens està veient. Ens tornem a veure la setmana que ve i us deixem amb aquest increïble directe del Poni Pissador. Moltes gràcies a tothom. M'he oblidat de la melodia. Hi ha moltes càmeres, tio.